Des de fa més d'un any que donen els estira i arronsa entre Comitè d'Empresa i Direcció dels Serveis Ferroviaris de Mallorca. En dues parts coincideixen en una cosa, s'han superat les discrepàncies en matèria de seguretat, però persisteixen altres punts de desacord. El principal és el de la contractació de personal. El Comitè d'Empresa acusa la Direcció de Serveis Ferroviaris de Mallorca de cometre irregularitats en la contractació del nou personal directiu. De fet, per aquest motiu presentarà a principis de la setmana vinent una denúncia als jutjats. Si el diuen que el Consell d'Administració aprovarà la plantilla, tingui o no tingui la firma del comitè, perquè tindran a denunciar, vull dir, si és així, tindran rebó i ja està. El tema de la denúncia va així com han contratat aquest personal. El personal d'altra direcció. Nosaltres el que reclamem, vull dir, és estar allà presents, vull dir, perquè em diuen, ha entrat en un entrevista de personal i té molt bon currículum. Hòstia, això és el que diràs tu, però si no som davant no pot demostrar. La direcció diu que ara té intenció d'aplicar la llei de l'empleat públic que no agrada al comitè. Aquesta llei fixa que els tribunals d'oposició han d'estar formats per personal extern triat pel Consell d'Administració i per empleats elegits a l'atzar d'igual o major categoria dels llocs ofertats. Jo no sé, no vaig estar en el tribunal anterior, jo sé que ara farem les coses ben fetes i que no es tirarà ni la direcció ni sindicat. Amb dues parts es reuniran de nou dimecres per intentar llimar diferències i arribar a un acord.